Com us sentiu fent aquest curtmetratge? Jo em sento molt bé, m'està agradant molt poder participar en aquest curt i em sento molt agraïda perquè tu, Carlos, m'hagis donat aquesta oportunitat d'haver poder participat en això. No, bueno, jo estava molt content amb el paper que vas fer en el primer banyo i ara pues, estem molt ficats en aquest projecte, que és molt il·lusionant i intentant pues, anar millorant també pues, tots junts una mica pues, per fer projectes molt més interessants i mica en mica pues, el curtmetratge anirà agafant forma. Sí. A mi m'està agradant molt, la veritat, quedarà un bon resultat. Carlos, per a tu què suposa dirigir amb la teva condició? A mi m'encanta dirigir, sí, em sento superrealitzat, és com si hagués nascut per fer això, és a dir, em sento super a gust i em sento molt viu. Jo quan dirigeixo és quan realment sóc feliç, em porta molt estrès, és una situació que tens que prendre decisions molt ràpides, ojalà pogués fer-ho tota la meva vida, poder dirigir. Nosaltres hem parlat una mica basant-nos una miqueta en la meva experiència perquè ja també li fos més fàcil poder-ho interpretar i doncs, ha sigut totes les indicacions que jo li he pogut donar li ha ajudat una mica. Sí, o sigui, al principi no tenia molta idea de com poder manejar el paper de la Maria, però el Carlos sí que m'ha donat molts trucs i moltes ajudes per poder ficar-me en el paper i poder ser com el que ell va viure. A mi una de les coses que m'interessa és que una persona, si m'interessa treballar amb persones que com jo té discapacitat, però també m'interessa que hi hagi gent que representi persones amb discapacitat, sobretot perquè ens entenguin, perquè visquin el que nosaltres vivim, perquè això també els dona peu a entendre la inclusió de la persona amb discapacitat, entendre el món, què és les necessitats que tenim, i això que un actor també ho pugui entendre és superimportant. A mi m'agrada també combinar una mica aquests papers. En aquest cas, jo tenia moltes ganes de tornar a treballar amb Noa i també m'interessava molt que ella em conegués també millor a mi en aquest aspecte. Doncs, que representés un personatge que està basat una mica en la meva experiència també m'ajuda que ella em conegui millor quines dificultats tinc, quins moviments faig jo, quines necessitats tinc quan faig les accions.